Som el Bacareda i Martí Riera Duo, som un duet que venim del Bages i jo toco la guitarra i l'Alba és la cantant i toca la trompeta també i ens dediquem a la interpretació de temes pop-jazz actuals. El tipus de música que fem és una barreja entre pop i jazz, diguem una mica. Toquem temes des de l'estil de John Mayer a Jamie Cullum, sempre ficant una mica tocs de jazz, perquè nosaltres el que fem és jazz, llavors el que hem fet una mica és unir una mica aquests dos estils, el pop i jazz, per fer temes en acústic d'aquest tipus de música. Doncs el Martí i jo ens vam conèixer a la Big Band de Sallent, que portem ja potser 4 anys tocant junts, i tot va començar quan, tornant d'un concert, vam tornar junts a un cotxe i em va dir: "Mira, Alba, escolta això." I em va posar un tema del John Mayer, que és un tema que també fem al repertori, i em va dir: "Tinc moltes ganes de començar un projecte d'aquest tipus, amb música moderna i amb aquestes cançons. Què et sembla si vens cantant?" I clar, jo cantant havia fet poques coses fins llavors. Soc trompetista i em va semblar una bona idea per començar a animar-me a fer coses cantant i la veritat és que ens ha sortit prou bé i des de llavors anem ampliant repertori amb diferents autors del mateix estil. Amb el Martí vam estrenar el repertori just aquest estiu passat i la veritat és que ens ha anat força bé perquè al ser duo, fer música així més amena, doncs hem pogut anar a tocar a forces bars, sobretot ens hem mogut pel Bages, per la comarca, per allà llocs que coneixíem de confiança i tot això. I ara estem ampliant una mica més, diguéssim, el radar una mica i a veure si podem anar arribant a altra gent. El Dic Sona per nosaltres és una molt bona oportunitat també per sortir de la comarca i llavors també arribar a una mica d'altres llocs també. Crec que és una proposta interessant, sobretot perquè valora també la música en la gent jove, tant de la comarca com de fora. I en aquest sentit crec que, de fet, estem molt contents que ens hagin pogut seleccionar i que puguem estar aquí i tocant el dia 28 de març aquí a Vic.